facin grups d'educació maternal, que facin grups de lactància materna i altres grups de xerrades o sessions amb la finalitat de compartir informació. Aleshores, com funciona el programa del Teams? L'objectiu d'avui és bàsicament poder entendre com funciona, com fer grups tant d'educació maternal com grups de lactància, com grups de postpart, com grups de sol pelvià, com el tipus de grups que es vulgui realitzar mitjançant aquesta eina. I per tal de poder utilitzar aquest programa s'han de tenir en compte diverses coses. El que tractarem avui serà, en primer lloc, com posar en marxa tot aquest programa que és el Teams, què es necessita per poder activar les presentacions mitjançant el Teams i com s'ha de crear una reunió, quins passos s'ha de seguir la persona que rep la invitació en aquest programa, en aquesta sessió, i quines funcions tenim dins de la videotrucada. Aleshores, per últim, plantejarem consells per realitzar aquests grups d'educació, ja sigui de preparació al naixement, de postpart, del que sigui, per tal de poder compartir la informació de forma més fàcil a través de les xarxes, en aquest cas a la xarxa del Teams, o també perquè les dones puguin tenir més accés, en aquest cas a les llevadores, per poder consultar dubtes, preguntes, qüestions, coses que poden sorgir arrel d'aquestes sessions. Si en algun moment es penja la presentació, jo tinc al costat obert el xat, en el que vosaltres aneu escrivint. Dieu-m'ho perquè a vegades pot ser que, com que l'he penjat, a vegades quedi aturada en alguna diapositiva. Si és així, m'escriviu i mirarem de solventar el problema, d'acord? Com posem el Teams en marxa? Dintre del nostre sistema en el que treballem, hem de tenir en compte diverses coses. Primer de tot, com us he dit, que les llevadores, la llevadora que vulgui fer aquestes sessions mitjançant el programa Teams, tingui una llicència activa per tal que li permeti fer aquestes xerrades amb aquest programa. I requereix una preparació de l'ordinador, sobretot en el cas que aquest ordinador tingui l'Office instal·lat. I que depèn de quin Office tingui, això pot afectar que no es puguin realitzar correctament la petició de reunió. Ara ho veurem. Què és important? Com ja he dit, tenir la llicència. Si no tenim llicència, no podrem generar la reunió, així com no podem gestionar els grups a realitzar. Com sabem si tenim llicència? En el nostre cas, a través de l'ICS, aquesta llicència ve donada a través de les mateixes credencials de l'e-correu. Són el mateix usuari i la mateixa contrasenya que l'e-correu. A més, heu de disposar de l'ordinador on heu de generar la reunió, d'acord? Perquè una cosa és l'ordinador on generem la reunió. Hola. Buenas. Hola, perdona, soy Aurora. Mira, es que yo trabajo en el CAP, pero no tengo el e-correo que me dices tú, porque yo trabajo desde el hospital. En el hospital prácticamente comparto el horario, la jornada laboral con atención primaria, pero claro, hago educación maternal y todo esto, pero no. Claro, es eso. ¿Cómo podría accederse en este caso? Vale, Aurora, necesitaría, luego al final de la presentación, si queréis, haremos turno de palabras. Si os fijáis, tenéis en la barrita de abajo, tenéis una mano para pedir turno. Para poder pedir turno al final de la presentación, dejaré un espacio para preguntas y consultas y todo lo que queráis hacer. Así que si durante la presentación tenéis dudas, mi consejo es que os las apuntéis todas y al final de toda la presentación yo dejaré un turno abierto a preguntas. Al final de todo podéis levantar la mano con este símbolo que encontráis en la barra del Teams y entonces pues iremos dando turno a vuestras preguntas, ¿de acuerdo? De acuerdo, gracias. Gràcies. Aleshores, el que dèiem, s'ha de necessitar la llicència del Teams per poder fer aquestes presentacions a través d'aquest programa i disposar del programa Outlook instal·lat. L'Outlook és el gestor de correus del Microsoft. En l'ordinador on genereu les reunions heu de tenir instal·lats els dos programes, tant l'Outlook com el Teams. La versió de l'Outlook que funciona per poder generar les reunions és a partir de la versió del 2010. Ens hem trobat que amb la versió del 2007 l'Outlook no permet sincronitzar-ho amb el Teams. I vam comprovar-ho amb informàtica i és veritat que requereix de la versió de l'Outlook 2010 o superior. I això és molt important
perquè si no, a l'hora de generar la reunió no us apareix l'icona del Teams, que això ara ho veurem més endavant. Què hem de tenir en compte també? Que pot ser que en l'ordinador on jo vagi a fer la reunió tingui instal·lat el Teams, però no tingui instal·lat l'Outlook. No passa res. En el moment de la reunió no fa falta que tinguem instal·lat l'Outlook. Per exemple, jo ara estic en un ordinador que podria no tenir instal·lat l'Outlook, però quan haig de generar la reunió han d'estar els dos programes instal·lats, l'Outlook i el Teams. Per instal·lar el Teams al PC, en el cas de les que treballeu a nivell de l'Institut Català de la Salut, sabeu que hi ha dues maneres d'instal·lar el programari. Per una banda, tenim com s'instal·la a nivell d'administrador, que serien els programes que es queden fixes en l'ordinador, s'obri amb la sessió que s'obri de qualsevol llevadora, i podem instal·lar un programa des del mateix usuari, que seria, per exemple, jo obro el meu ordinador a la feina i instal·lo un programa, en aquest cas el Teams, i només quedarà reservat en el meu usuari, a la meva sessió de Meritxell Force dintre d'aquell ordinador. Jo personalment us aconsello que ho instal·leu des del vostre usuari, no fa falta cridar l'informàtic per instal·lar el Teams, perquè realment instal·lant-lo de forma individual funciona. Diferent és, això us explico en el cas de les que treballeu pública, sobretot que feu servir l'ordinador de la feina, sí que l'Outlook no us el permetrà instal·lar si no és amb administrador, per tant ho haurà d'instal·lar l'informàtic. Outlook a partir de la versió del 2010. El programa a descarregar del Teams es pot descarregar a través de la pàgina web del Microsoft. Inclús si podeu posar en el Google, en el buscador de Google, Teams descargar, ja veureu com la primera opció que us surt és el link per poder entrar en la pàgina web oficial del Teams i descarregar el programa. Un cop instal·lat el Teams i un cop instal·lat l'Outlook, l'Aurora abans ha fet una pregunta i és que s'ha de comprovar que tenim llicència del Teams. Si no tenim llicència del Teams, la persona no pot generar aquestes reunions, perquè la plataforma Teams és una plataforma privada pensada a nivell, en aquest cas, a nivell professional, que el fet de pagar aquesta plataforma t'ofereix unes garanties a nivell de seguretat i de confidencialitat de dades. És important també que en l'ordinador en el que estem, per poder generar la reunió, disposem de càmera i micròfon i, a ser possible, auriculars. Sobretot si fem sessions d'educació maternal, per exemple, o de preparació en naixement o de postpart, en les que hem de fer, o de sol pelvià, en les que hem de treballar mitjançant exercicis, activitat física, hauria de ser alguns auriculars o bé que tinguin un cablejat llarg, perquè si ens allunyem molt de la càmera, si pogués ser inalàmbric seria l'ideal, però moltes vegades inalàmbrics no en tenim. Si ens allunyem de la pantalla o del punt on hi ha la càmera i el micròfon, no ens escoltaran bé o no podrem escoltar el que diuen. Per tant, l'important seria poder disposar d'uns auriculars inalàmbrics millor per tal de poder fer la sessió i que ens escoltin bé i poder escoltar el que necessiten durant l'activitat. Quan tenim els dos programes instal·lats, l'Outlook 2010 i el Teams, obriríem els dos. Hem d'assegurar que els dos programes, tant l'Outlook com el Teams, estiguin oberts amb la sessió nostra, que correspongui que el Teams consta el meu nom i cognom. A vegades, quan obriu el programa Teams, a dalt a la dreta us surt una rodona amb l'usuari i assegureu que és la vostra sessió, perquè a vegades en un mateix ordinador a la feina es connecten diverses persones en el mateix ordinador i a vegades en el Teams, si està instal·lat com a administrador, pot quedar connectat a la sessió d'una altra persona. És molt important que, si és d'una altra persona, tanquem la sessió i obrim la nostra, perquè per tal que sincronitzin, l'Outlook i el Teams han d'estar amb el mateix usuari. Un cop comprovat que tenim el Teams obert amb el meu usuari, obro l'Outlook i confirmo que el correu que està obert a l'Outlook sigui el meu per poder generar la reunió. Evidentment, si l'Outlook no volem que quedi obert, penseu que s'ha de tancar la sessió. No és com l'e-correu, que és una pestanya d'una web i es tanca, sinó que l'Outlook pot quedar obert. Com hem de crear una reunió? La reunió, per crear-la,
com ja hem dit, hem d'obrir els dos programes i dintre del programa de l'Outlook veureu la següent imatge. Ara veieu una captura de pantalla del programa Outlook i com podeu veure hi ha subratllat l'apartat de reunió en un cercle vermell. Aquí seria el lloc on hauria de clicar per generar el missatge de reunió a les usuàries, usuaris que tindrien l'accés en aquest link que crearíem. Si no volem accedir per aquesta pestanya de reunió, una mica més a l'esquerra veieu que hi ha un dibuix que posa Nuevos Elementos. Si ho despleguem, aquí dintre també podem trobar aquest botó de reunió. Per tant, podeu accedir en aquest cas per dos ubicacions diferents. Un cop hem accedit en aquest apartat de reunió, se'ns obre una pestanya com si anéssim a escriure un missatge de text, com si anéssim a escriure un correu habitual. Important, posar els correus electrònics de les persones a qui ha d'anar dirigit a aquesta sessió. Com veieu, és el mateix format que un correu normal, un correu electrònic normal. Para i introduïm tots els correus electrònics que ens han deixat per poder afegir tota aquesta gent. L'assumpte o concepte seria el títol que volem posar a la nostra sessió, ja sigui el que us he dit, lactància, anticoncepció, el que sigui. L'ubicació, en aquest cas, si és de la CIR en el meu cas, jo treballo a la CIR de Santa Coloma de Gramenet, a CIR de Santa Coloma de Gramenet, online, el que vulgueu. I seleccionar un inici de sessió i una finalització. Per exemple, si les sessions són dels dilluns de 3 a 5, inici dilluns a les 3, final dilluns a les 5. Ho podeu seleccionar, com veieu a la pantalla, en el mateix correu que anireu a enviar. Un cop seleccionat tot això, si us fixeu i estan ben sincronitzats Outlooks i Teams, a dalt veieu un botonet que posa Reunió de Teams, subratllat en vermell. Ara ho podeu veure a la presentació que teniu posada. Si li feu clic en aquest botó, automàticament s'insereix en el correu electrònic un link que posa unir-se a reunió de Microsoft Teams, que és el que heu rebut vosaltres com a correu electrònic per poder accedir a aquesta sessió. Quines coses ens permet aquest format d'enviament de sessions? Un cop surt aquest link que posa unir-se a reunió a sessió de Teams, si us fixeu, a baix hi ha com dues pestanyetes, una que posa más información sobre Teams i una altra que posa opciones de reunió, que em permet modificar aquesta pestanyeta de opciones de reunió. I sembla una tonteria, però no ho és. Qui pot decidir, perquè en aquest programa Teams, una de les diferències, que això a vegades va molt bé, és que la gent que entra a la sessió ha d'anar sent acceptada per l'organitzador de la sessió. És a dir, nosaltres donem permís d'accés a la sessió que s'està realitzant. Et pregunta qui vols que doni accés a aquestes persones, si les persones poden entrar a la sessió automàticament, si pot posar un PowerPoint tothom que estigui a la sessió o només la persona que ho organitza, permetre que els assistents activin i desactivin l'àudio o només que ho faci la persona que presenta. Són cosetes que podeu modificar a través d'aquest botó que posa opciones de reunió, un cop generat aquest link. A vegades, el que ens ha passat a nosaltres és que quan enviem, torno enrere perquè ho veieu, quan enviem només aquest botó d'unir-se a reunió de Microsoft Teams, hi ha gent que, tot i que li donen aquest botó, no pot accedir a la sessió. No li va. Què fem? Per exemple, nosaltres el que fem és, quan estem generant aquest correu de reunió, cliquem i copiem l'enllaç que ens surt a nosaltres a la finestra. I com veureu ara, l'enganxem a sota d'aquest botó d'unir-se a reunió de Microsoft Teams, perquè així, si algú té un problema per clicar a aquest botó, pugui copiar i enganxar el link en una pàgina web i que li funcioni l'enllaç. És un dels problemes que ens hem trobat nosaltres al llarg de les sessions i que nosaltres la forma de resoldre-ho, que ens ha funcionat molt bé, és enviar directament el link perquè el puguin copiar i enganxar per si a cas hi ha qualsevol problema. Personalment, en el mateix correu que envieu la proposta de sessió, sempre és aconsellable, si podeu, fer un breu resum
de què es tracta. És a dir, us estem convidant a un grup d'educació, en aquest cas un grup de preparació al naixement. El grup de preparació al naixement consta de tantes sessions, les sessions seran de tal hora i donar uns consells a l'hora de la connexió. Un primer consell seria que s'assegurin de tenir una bona connexió, ja sigui una connexió via wifi, que seria ideal, a domicili, i si no és possible, que s'assegurin de tenir una bona connexió de dades, un lloc on hi hagi cobertura, perquè si no les presentacions constantment es queden tallades, no hi ha bon àudio, no hi ha bon vídeo i sol ser més dificultós poder fer les sessions. Aquest és un dels consells que s'ha de donar. D'altra banda, també és important escriure'ls que per obrir aquest link seria important que es connectessin a través, o sigui, que el posessin a través del Chrome o el Mozilla Firefox, perquè a vegades l'Internet Explorer dona problemes a l'hora de permisos, vídeos. Per tant, és millor que us connectin directament des del Chrome o des del Mozilla Firefox. També en aquest mateix correu que esteu veient, en aquesta mateixa reunió, podeu seleccionar la periodicitat que voleu d'aquestes sessions. Per exemple, si sabem que hi ha una sessió setmanal de 2 hores, podem posar que cada setmana això es repeteixi cada, en aquest cas veieu que és cada diumenge. Una sessió cada diumenge. I això ho podeu gestionar per tal que aquest link, aquest enllaç, els hi pugui servir durant totes les sessions. Que no heu d'estar fent un enllaç diferent per cada sessió que hagueu de realitzar. Què passa? Un cop generat això, torno a la pantalla enrere perquè ho pugueu veure, un cop generat tot aquest missatge en el que heu personalitzat... Txell, perdona. Digues. Que podem fer una pregunta? És que no veig lo de la mà. No veieu lo de la mà. Hi ha una barra, perdoneu, hi ha una barra a sota, us ha d'aparèixer una barra a sota o a dalt, amb uns ninots que posa show participants o hide participants. Sí, sé quina és, però no em surt, no sé per què. Em surt la càmera, el micro, el de compartir, però no em surt. Us hauria... Algú més li passa? És en el de compartir. En els puntets, en els 3 puntets cliques i surt. Ai, que pava, vale, perdó. Perquè segurament ho tens reduït, Anna. A vegades la barra es redueix i surt els puntets. Una coseta, per la persona que fa el curs, o sigui, nosaltres apuntem a les dones, no? Informem. Les dones han de tenir aquesta aplicació descarregada? Han de tenir el Chrome descarregat? Ara ho explico. Vale, perdó. Ara ho explico. Quan heu generat aquesta reunió us permet personalitzar tot això. Us permet personalitzar la periodicitat, l'horari, us permet personalitzar també quantes sessions voleu fer a la setmana i durant quant de temps. Teniu en compte sobretot el del link, perquè a nosaltres ens ha passat força, que no poden clicar el botó. Llavors, copiar i enganxar el link i aconsellar en el mateix correu a la mateixa reunió que ho obrin a través del Chrome o del Firefox. Veieu que aquí és com un missatge i a l'esquerra hi ha l'opció d'enviar. Un cop ho teniu tot muntat, li doneu a enviar i aquelles persones poden rebre aquest missatge. Aniré resolvent dubtes perquè veig que aneu aixecant la mà. L'Elisabet Bru, veig que té la mà aixecada. Potser és més pràctic que resolvem els dubtes mentre faig la presentació, veig. Sí, perquè després t'anies amb un altre tema. No he entès això de que quan has dit que algú et demana per entrar i llavors que no pot. I llavors has posat aquí que posaves aquest link. Com l'has tret, aquest link? És que ens ha passat a nosaltres això, que hi ha algunes dones que diuen no ens doneu accés. Val. Començo per baixo la mà, val, Elisabet? Sí, baixa, ja està. Bueno, ja parlo. Començo per al tema aquest de que les dones no poden veure el link. Com ho he fet això? Un cop tu estàs fent el missatge, cliques tu mateixa a unir-se a reunió de Microsoft Teams i se t'obre tu la pantalla de l'enllaç. Llavors tu a la barra del navegador tindràs el link. Selecciones, copies i l'enganxes en el missatge. Ho dic perquè també ens va passar a nosaltres el mateix i vam dir, doncs ho farem així i realment elles copiant i enganxant el link els hi funciona. L'altra pregunta que m'has fet sobre el d'admetre els participants en el grup, aquí torno enrere perquè ho puguis veure. Quan tu cliques a realitzar reunió de Teams, se t'adjunta automàticament a l'unir-se a reunió de Teams i a sota
tens dos pestanyes, más información sobre Teams i opciones de reunión, ¿sí? A les opcions. Un cop vas a opciones de reunión, et permet seleccionar si veus que posa quién puede omitir la sala d'espera, Sí. és que per definició, el Teams, en principi, quan tu convides a gent a una sessió, si no són propietaris de la presentació, va demanant que acceptis a totes les persones. Per exemple, quan hem començat nosaltres a fer la sessió, us demanava que si permeties que aquella persona entrés a la sessió. Tu l'únic que li has de donar és admitir. Et sortirà un missatget com una pestanya que et dirà Maria no sé què vol entrar a la sessió. Admitir. No sé què, no sé quantos. I llavors, a través d'aquesta opció d'aquí sota que tens ara mateix a la pantalla, pots fer que no faci falta admetre les persones a la sessió o que sí i que només els hi puguis donar pas tu. Sí, vale. Vale, és això. Sí, gràcies. Vale. Rosa Cabedo, em sembla que també tens la mà aixecada. Jo dues preguntes. Jo he fet lo de la periodicitat, però tot i així, cada setmana els envio el primer. Faig una carta de presentació, faig el mateix que dius tu el link, i em dóna la sensació que si tu fiques periodicitat, no se'ls envia un mail. No. Per tant, nosaltres el que fem activament, tornem a enviar-li cada setmana una hora abans de la sessió, perquè la primera vegada que ho vam fer, tot i que fiques periodicitat, no se'ls engega. Tampoc sé si, com que la majoria, no sé si tenen l'Outlook o no, el que no sé si ells si es figuessin per agenda, com nosaltres a vegades... Sí, els saltaria l'alarma. Oi que sí? Però clar, nosaltres el que fem, com que la majoria de dones ni s'ho instal·len a dintre, fem això una hora abans de cada sessió, els hi tornem a enviar el mateix link, perquè si no trobaven que no es connectaven. Correcte. El que sí que va molt bé en aquest cas, com quan són sessions, si són, per exemple, de l'equip i la gent té obert l'Outlook, aquesta periodicitat sí que et dona l'alerta, et surt com una alarma de que tens una sessió pendent, que cada setmana o cada mes, per exemple, si són reunions, m'invento, reunions de servei, doncs et sortirà l'alerta de que tens una reunió de servei pendent. La periodicitat, bàsicament, sobretot és perquè el link es mantingui, però realment per recordatori de les dones sí que seria interessant, si veieu que el que passa és que a la primera sessió venen totes i després veieu que fallen, probablement sigui perquè els hi falta un recordatori. En aquest cas, com bé diu la Rosa, no estaria de més fer un mail recordatori el dia d'abans, tornar a enganxar el link i dir, recordeu que demà tenim la sessió del que sigui, de Sol Pelvià, per recordar que això s'ha de fer, no? Vull dir que no els hi sortirà un missatge automàtic. Simplement la periodicitat és per això, per si hi ha algú que ho fa servir el Teams, que també és molt útil, doncs per fer sessions de servei o per fer reunions entre les llevadores. Si són de l'organització sí que els hi saltarà l'alerta de periodicitat. De moment veig que no hi ha més preguntes. Seguim? Perdona, puc interrompre un altre cop? Nosaltres ho estem intentant gestionar, que ens ho faci l'administrativa, perquè si no teníem 60-70 mails per allà voltant. Vosaltres heu provat d'enviar a una carpeta? Saps què vull dir? Perquè així no es vegin entre elles. En el pare, nosaltres el que fiquem Educació Maternal Novembre, Rosa Cabedo. Vols dir generar una carpeta de correus, no? De correus. Correcte. I tu pots ficar allà i es pot fer perfectament i així elles no es veuen entre elles. Clar, tu vols dir perquè no vegin els correus electrònics dintre del que és el missatge, no? Exacte, que entre elles tampoc es vegin. El que sí que veig que és inevitable és que elles tenen el nostre mail. Sí, això sí, perquè es crea una e-consulta paral·lela, però bueno, és inevitable. Almenys és una de les coses que m'està costant gestionar. El mail de la persona que realitza la sessió, o sigui, que genera la reunió, sempre el podran visualitzar perquè és l'usuari que tu tens la llicència del Teams i li surt tal que ha enviat la reunió. El que diu la Rosa és que a través de l'Outlook, igual que podeu generar carpetes, per exemple, en el meu cas jo tinc dintre l'Outlook, tinc la carpeta de ginecologia, de llevadores, i llavors totes les tinc englobades dintre aquella carpeta. El que fan elles és generar una carpeta de
preparació al naixement novembre 2020 i posen totes les dones en aquella carpeta que, és més fàcil si vols reenviar el correu i dos, que elles no veuran els correus entre elles. És una altra opció molt bona. Merci per l'aportació, Rosa. Seguim. Aleshores, què veu la persona que rep aquesta invitació? Un cop tu has enviat aquest link amb aquest enllaç de reunir-te a la sessió del Teams, la persona pot obrir aquesta invitació a través de mòbil, la tablet, l'ordinador. Si és normalment a través del mòbil o la tablet, el que els suggereix al clicar el link és que s'instal·lin l'app del Teams. L'app del Teams és totalment gratuïta i un cop instal·lada al mòbil, cada vegada que facin clic en el link o a la reunió, automàticament se'ls obrirà aquest link a l'aplicació del Teams. Si ho fan des de l'ordinador, evidentment cal tenir càmera i micròfon perquè si no, no podran veure, sí que podran veure però no podran compartir la imatge ni podran compartir la veu i podran obrir el link a través del Chrome o del Firefox. Sobretot això poseu-ho escrit en el correu que envieu de la reunió perquè és el que us dic, a vegades amb l'Internet Explorer o altres navegadors pot donar incompatibilitats. Heu de posar, un cop obren el link, heu de posar el nom amb el que volen entrar. Per exemple, jo entro a una sessió i posa Meritxell Fors. Una altra persona entra a la sessió i posa Marta, el nom amb el que es presentaran a la sessió. Sí que és important que, com us he dit, repeteixo, utilitzar el wifi a ser possible. És a dir, que si s'han de connectar és molt millor que es connectin des d'una casa si hi ha wifi. Si no hi ha wifi, que es connectin a través de 4G, amb el mòbil, però en un punt on hi hagi cobertura, perquè moltes vegades, si no, és impossible i la sessió es va tallant. Per tant, si ho fan des del mòbil o la tablet, se us obre automàticament l'aplicació del Teams i si ho fan des d'ordinador, ho poden obrir des del link i a través de la pàgina web se'ls obre en format web. Si volen, també l'opció està en que s'instal·lin el Teams a l'ordinador i aleshores el que passarà és que se'ls obrirà l'aplicació a l'ordinador. És l'única diferència. Però poden no haver-se d'instal·lar el Teams si només volen entrar en aquella sessió. Quan obren el link en el Teams, com us he dit, els dirigeix aquí, en el cas del Google, de l'Android, en el cas de l'iPhone, a l'App Store, i en el cas de l'Android, al Play Store. Llavors, entren i instal·len el programa del Teams. És molt important que quan els surti aquest missatge li donin a permetir a tot, tant el micròfon, la càmera, li donin a permetir a tot perquè si no, no podran compartir la seva imatge i compartir la seva veu. Un cop això, com abans ha sortit una pregunta que ells estan esperant que els accepti alguna persona a la reunió, els sortirà un missatge. Hola, en aquest cas la meva companya Gemma Prieto em va fer la captura de pantalla. Hola, tal. Algú participant de la reunió hauria de permetre-li entrar properament. Per tant, els posa un missatge que esperin a que siguin acceptats de la reunió. Això, si nosaltres prèviament, com hem indicat, torno enrere, en aquest pas d'aquí, hem seleccionat que nosaltres hem de donar pas als participants. Si hem posat que nosaltres hem de donar pas als participants, en el participant, fins que nosaltres no li donem a acceptar, li sortirà aquest missatge d'aquí que hem vist ara. La llevadora, persones que tinguin permís de la reunió, podran acceptar que aquella persona participi de la sessió. Dintre de la videotrucada hi ha moltes funcions. Compartir pantalla, compartir una presentació en format PowerPoint com la que esteu veient ara. En aquest cas, el que he fet jo abans que comencés la sessió és carregar la presentació, ara ho veurem a les captures de pantalla que he posat, carregar la presentació en el programa Teams de tal forma que queda com si fos una pissarra i pots anar passant les diapositives dintre del mateix programa del Teams. Enviar arxius, en aquest cas es poden enviar arxius a través del xat, enviar missatges a través del xat de text, com heu vist abans de començar la sessió ens podíem saludar, podíem dir s'escolta bé l'àudio, sí, tot perfecte.
i en quins botons ho puc veure jo tot això, no? La barra aquesta que em preguntava l'Anna, és que no veig la mà, val? Si queda la barra reduïda, a vegades els que estan convidats a la sessió no veuen la mà en les imatges, però a vegades en els 3 puntets hi ha com més opcions i hi ha totes les opcions que han quedat com compactades. La persona que fa la presentació, normalment veu aquesta barra que veieu aquí a la presentació, val? Uns ninotets que seria per mostrar quines persones estan presents a la reunió. Un cop cliqueu aquests ninotets us obre com una barra lateral i surt tot el llistat de persones. Un quadrat com un missatge de text, com una bocanada de text, que és per entrar dintre el xat de la sessió, el xat on es poden anar fent preguntes, on es poden enviar arxius, PDF, tot el que es vulgui. Una mà, que és per demanar torn, que normalment això ho trobo bastant útil perquè si no tothom comença a obrir els micros, comencen a fer preguntes de forma desendreçada i no sabem ben bé qui ha demanat torn, qui no, qui ha de fer una pregunta. Llavors, si a nivell de quan comenci la sessió del Teams, la primera sessió que feu amb el Teams, podeu explicar, no? Doncs, per exemple, quan vulguem fer preguntes, o bé durant la sessió o bé al final, aixequem la mà i quan nosaltres volem baixar aquesta mà, fem clic amb el botó dret en la persona i baixem la mà del que ha fet aquesta pregunta, no? Ara ho veurem més endavant també això. I dintre de l'opció que hi ha més cap a la dreta, veieu que hi hagi la càmera activada. Si està en aquest format que veieu ara, vol dir que la càmera està activa. Si surt tatxada, és que no la teniu activada. I el micròfon igual. Si surt el micròfon sencer, vol dir que el micròfon està actiu. I si està tatxat, vol dir que el micròfon està inactivat. Per compartir qualsevol tipus de presentació, per compartir la pantalla, el que sigui, feu clic en aquest icono que veieu assenyalat ara amb lila i us surt a sota la pantalla aquest desplegable. Aquest desplegable, com veieu, té com diversos apartats. Un que posa desktop o escriptori que us sortiria, window o finestra, PowerPoint i un botó que us posa browse o examinar, em sembla que és en castellà. Si li doneu clic a examinar, us permet buscar dintre la vostra carpeta, si li doneu clic a browse o examinar, us permet buscar dintre del vostre ordinador la presentació de PowerPoint que voleu carregar. El bo que té el Teams és que, en comptes de veure la presentació amb una pantalla compartida, com faríem, per exemple, amb altres tipus de plataforma en la que es fan sessions online, en el cas del Teams pots carregar la presentació dintre el mateix programa, que és el que esteu veient vosaltres avui. Aleshores, queda penjada i la vas tocant com si fos una pissarra. Per tal de buscar aquest arxiu, feu clic en aquest browse o examinar i podeu buscar l'arxiu dintre del vostre ordinador, del vostre pendrive i carregar-lo dintre del programa Teams. Si no ho voleu així, sempre existeix la possibilitat de compartir la pantalla. Compartir la pantalla. Què té de bo el programa Teams? Té dues opcions. Us he posat en vermell l'opció de l'escriptori. Per què? Perquè si compartiu el desktop, que en aquest cas és en format anglès, si no us posaria escritorio, si compartiu l'escriptori heu de tenir en compte que compartiu tota la pantalla que està en el vostre ordinador. Per tant, si començo a tancar arxius, obrir carpetes, navegar a través de l'ordinador i en el fons de la pantalla tinc obert algun informe, alguna cosa, hem de tenir molt en compte que quan compartim escriptori ho estem compartint tot. Per tant, les persones que estan a la sessió veuran tots els documents que hi hagin oberts en aquell moment a l'ordinador. Tenint en compte que si fem clic a aquest tipus de compartició, que és la compartició d'escriptori, veuran tot el que aneu tocant a l'ordinador. Quina opció més bona tenim si només volem compartir un programa? Per exemple, ens passa que se'ns queda penjada la presentació que hem buscat, com hem dit abans en la diapositiva anterior, que hem buscat a través d'examinar, es queda penjat, perquè a vegades pot passar. A mi m'ha passat que per tema de connexió, per tema que el PowerPoint és molt gran, queda com la presentació penjada en una diapositiva i les dones em diuen no, és que no hem vist la diapositiva, ens hem quedat a la primera diapositiva, ens hem quedat a la segona i veiem que tornem a penjar la presentació, es queda penjada en una diapositiva en concret. No sé si les que heu utilitzat els Teams alguna vegada us ha passat. Solució. Si veiem que això ens passa en diverses ocasions, compartiríem només la pantalla, no l'escriptori. Si veieu, en aquesta diapositiva teniu un requadre en verd seleccionat
en la que veieu que us dona com diverses opcions, no? Són els diferents programes que teniu oberts a l'ordinador. Si jo selecciono, en aquest cas, si veieu, hi ha una que posa presentació Teams de PowerPoint, si jo selecciono aquell, només compartirà la pantalla de la presentació de PowerPoint, no em compartirà l'escriptori i els altres programes que tingui obert. Per tant, és una altra manera de poder compartir una presentació de PowerPoint, però no quedarà dintre del programa del Teams. Perquè quedi dintre del programa del Teams, haig d'anar per l'apartat d'examinar o browse i obrir l'arxiu. L'altra opció, com us he dit, si feu clic a les persones, us sortiran, en aquest cas vaig fer una captura de pantalla d'una reunió a mi mateixa perquè ho poguéssiu veure, surt a la dreta, us surt un llistat de totes les persones que estan presents a la sessió. Podeu visualitzar els participants, podeu silenciar i obrir els micròfons de cada un dels participants i gestionar les mans aixecades. En aquest cas, en la captura de pantalla que us he posat, veieu que el participant que es diu Txell té la mà aixecada demanant torn. Això vol dir que ha fet clic en aquesta mà i està demanant torn per una pregunta. El que podem fer és dir, en aquest cas, Txell, tens una pregunta, tens alguna consulta a fer? Pots obrir el micro si vols o vols que te'l silenciï jo. Si veieu que el silencia i es posa a parlar i ja fa la pregunta. Un cop aquella persona ja ha acabat amb la seva intervenció, amb la seva pregunta, hauríem de fer clic amb el botó dret en el seu nom i hi ha una opció que posa a baixar mà, o bajar mano, que vol dir que aquesta qüestió ja ha estat resolta. L'altra opció també és que, com us he dit, com aquesta bocanada amb missatge, us permet escriure en el xat, vosaltres també ho podeu fer, us surt el mateix icono i podeu escriure en el xat. A part, també, amb el botó del clip, us permet enviar arxius, ja sigui un arxiu Word, un arxiu PDF, un arxiu de vídeo, en els participants. Inclús ens permet tot això compartir algun link, algun enllaç, que ens pugui semblar interessant. Consells per a la realització de grups, eines que hem utilitzat. Anna, que tens una pregunta, digue'm. Sí, el clip, on està? El? El clip per adjuntar documents? El clip. En principi t'ha de sortir, quan obres el xat dels missatges, pots obrir el xat? Sí, el tinc. Vale, a baix t'ha de sortir una cosa que posa format per seleccionar el tipus de lletra, un clip que t'heu posat comptar arxiu, en el meu cas, que ho tinc en anglès, posa attach files, un emoticono i un stick, com a stickers, per poder seleccionar també. A mi no em surt pas això. Perquè segurament, si estàs com a convidat, pot ser que no et surti. Si fossis la que fa la presentació, et permetria compartir arxius. Vale, merci. Val? Merci. És el mateix, t'he posat ara la diapositiva perquè vegis com es veu. En aquesta diapositiva, a baix de tot, on posa Meeting Chat, a baix, veus que posa Type a New Message i a sota tens diverses icones. Una d'elles és el clip, que pots adjuntar. Cliques i et permet, t'envia com una carpeta per poder buscar l'arxiu. Pot ser que no veieu el clip, perquè pot ser que, si esteu com a convidats a la presentació, pot ser que no us deixi enviar veig que heu tornat a fer una pregunta de la mateixa pregunta que ha fet l'Anna. Pot ser que no us deixi veure el clip, a no ser que estigui, a veure, si no surten 3 puntets, pot ser que no us deixi enviar arxius. La persona que fa la presentació els pot enviar. En el meu cas, jo us podria enviar un PDF, el que sigui, un format PowerPoint, un arxiu que jo tingui a l'ordinador. Consells per a la realització del grup. Ara a la gent ja els ha agradat els stickers, que veig que estan enviant floretes i coses així. També dona aquesta opció, enviar stickers o emoticonos. Aleshores, consells per fer aquestes sessions. Per exemple, el meu consell, si han de ser grups, el que ens hem trobat és que quan sobrepassa a 10 persones, que no estan, hi ha gent que no està acostumada a fer sessions online o preparacions online o seguir xats online i moltes vegades, amb més de 10 persones, si no poses l'opció aquella quan generes la reunió de que només pots obrir el micro tu, pot passar que se vagi intervenint durant la presentació
i acaba sent un popurri. Aleshores, hem trobat que el millor número per poder fer una sessió més individualitzada i amb una bona atenció són unes 10 persones. El que vam fer nosaltres, per exemple, va ser que vam reduir a 5 sessions perquè al principi ens vam trobar que hi havia molt de volum de demanda tant de preparació al naixement, postpart, sol pelvià i lactància i que, clar, realment el número de dones o de persones participants es va reduir perquè volíem que fossin grups més petits per tal que les sessions online puguin ser com dintre el que és més fred que en una sessió presencial, que pogués ser el més personalitzat possible i que poguéssim atendre a totes les preguntes, totes les demandes que les dones ens manifestessin durant la sessió. Llavors, fèiem, i estem fent actualment, sí que a vegades pot passar de 11 a 12 persones, però a principi 10 persones per sessió, 5 sessions, hem escurçat el número de sessions i depèn de la llevadora, normalment si és per Teams el que va molt bé és fer un PowerPoint perquè es pot carregar directament en el Teams i si no es desitja es pot guardar en format PDF i fer-lo de compartir la finestra, compartir la finestra de l'Adobe. Jo el que solc fer és, sobretot jo per exemple porto el tema de la lactància materna, el que solc fer és proposar-los que s'activin la meva salut, a ser possible, en el cas estic parlant en el cas de treballadores de l'ICS, que s'activin la meva salut i poder-los activar l'e-consulta. Per què? Perquè a través de l'e-consulta ens permet, abans que hem fet el comentari, que elles tenen el nostre correu electrònic perquè com que els enviem la reunió, reboten el missatge o ens contesten a través del correu electrònic i a vegades gestionar preguntes i consultes a través del correu electrònic és més difícil. Llavors, moltes vegades el que faig és proposar-los que s'activin la meva salut i ensenyar-los a activar l'e-consulta i activar-los el meu nom a l'e-consulta per tal que tots els dubtes que els sorgeixin a posteriori de les sessions de qualsevol tipus, en el meu cas de lactància materna, ara estic activant moltes e-consultes també a joves, de tarda jove i em funciona superbé, que puguin gestionar totes les preguntes a través de l'e-consulta. Per exemple, els ha quedat algun dubte de la sessió que van fer m'invento, postpart i m'envien a través de l'e-consulta els seus dubtes i jo puc, a través de l'e-consulta, enviar arxius. Si no volen que els enviï a través d'aquella plataforma, quedem que els enviem a la següent sessió amb el format del clip que hem vist ara. Si compartiu la pantalla sencera, repeteixo, molt important, vigileu el tema de confidencialitat, que no quedin obertes pantalles extra per darrere i que puguin quedar informes, coses que siguin d'altres usuàries. Si no heu posat l'opció que només podeu obrir els micros vosaltres, important informar abans de la sessió que parin el micro. Perquè aquí tenim una persona que s'encarrega de gestionar, que mentre jo faig la presentació s'encarrega de donar permís a totes les que voleu entrar i de gestionar micros. Llavors, vosaltres estareu soles a la sessió de grups d'educació maternal o de joves i, per tant, qui s'encarrega de parar, encendre micros sou vosaltres. Llavors, si els expliqueu que mantinguin el micro parat i els expliqueu lo de la mà a l'iniciar la primera sessió, serà una forma que flueixin molt millor les presentacions. Donar suport amb arxius adjunts. Fer ús de documents que tinguem oficials, a ser possible, dels temes tractats a cada sessió. Els exercicis els podem fer bé presencialment. Hi ha moltes llevadores del nostre ambulatori que el que fan és fer-ho a la mateixa sessió online, però també una altra opció és, si ens interessa i estem motivades, gravar vídeos i guardar aquests vídeos en format vídeo o bé compartir-los, no sé si coneixeu la plataforma del WeTransfer, que genera un link que dura uns dies. Es pot també crear jo dono idees que es poden utilitzar, es pot crear també un Google Drive o un Dropbox amb les dones per tal de poder accedir a material que els hi vulgueu penjar, perquè, per exemple, si són totes les sessions i voleu que tinguin l'accés a tot el material de cop, en comptes d'enviar-ho tot a través del clip, podeu generar una carpeta Dropbox d'educació maternal novembre, desembre o una carpeta d'educació maternal genèrica i proposar-los d'afegir-los en aquesta carpeta de Dropbox o de Google Drive perquè puguin tenir accés a tot aquest material. Aconsellable per les llevadores que feu les sessions, us ha de ser possible, sobretot si feu tema d'activitats físiques o us allunyeu de la pantalla per ensenyar, jo què sé, per exemple, una pelvis o ensenyar una col·locació d'una posició d'alletament.
auriculars amb micròfon i, si pot ser amb cablejat llarg o inalàmbrics, millor. I, com us he dit, una altra opció seria, si no, gravar vídeos d'exercici físic o del que necessiteu gravar d'activitat que no pugueu fer en aquell moment i passar-ho o bé el dia abans o bé el dia de la sessió o bé penjar-ho en aquesta carpeta tipus Drive o tipus Dropbox o WeTransfer que els hi podeu fer arribar a través del Teams o a través de l'e-consulta o a través del un format que sigui oficial. Deixar un espai per preguntes o bé, si veieu, com ha passat en aquesta sessió d'avui, que hi havia preguntes arrel que es anava desenvolupant la sessió, gestionar-les amb la mà aixecada i, si esteu motivades també, una cosa que també funciona molt bé és l'ús de reforç amb resums, amb PDFs, després de cada sessió. Si hem tractat aquest tema, doncs enviar al final de la sessió un PDF reforçant la informació que hem donat. En el nostre cas, per exemple, lactància materna, què ens ha passat? Si després, quan acabem la presentació, compartim experiències si us heu trobat amb el Teams o si us hem trobat també en fer videotrucades, per exemple, videoconsultes, podem compartir experiències o problemes que ens hem trobat. Nosaltres amb la lactància materna vam començar a fer una proposta de fer una primera reunió a través del Teams. Nosaltres funcionem cada setmana, tenim 2 grups de lactància materna, un dilluns i un divendres, i les dones ens les apunten cada setmana per aquella mateixa setmana, la setmana següent en funció de la demanda. I tenim un llistat de dones, llavors jo el que feia era generar una reunió de Teams conjunta, perquè abans els grups de lactància presencials funcionaven molt bé. Mentre tu estaves fent la lactància d'una dona, entre elles podien ajudar-se, podien comentar cada cas i era molt més fluid. Vam provar de fer-ho via Teams en una primera sessió general. Què va passar? Els motius de consulta eren molt diferents. És a dir, podíem trobar una lactància de primers dies amb una dona que portava 6 mesos allatant i tenia uns dubtes completament diferents. No és el mateix estar presencialment podent mantenir una conversa amb una altra persona que està en el grup d'allatament que haver d'estar l'hora i mitja de sessió mirant com es resol l'altra consulta que potser tu fa ja 4 mesos que ho has passat i, clar, tampoc pots intervenir tota l'estona, perquè si no seria el que hem dit, un popurri de micròfons oberts. Aleshores, sí que ho vam gestionar de tal forma al principi que fèiem una primera sessió amb Teams amb totes les dones, recollíem una mica quin era el problema, el cas de cada dona, les més urgents s'atenien aquell mateix dia i la resta es podia programar com un Teams privat o si tenim accés, en aquest cas de la videoconsulta a través de l'ECAP, una videoconsulta amb cada una de les dones per poder solventar el seu problema o si és una consulta més senzilla, una telefònica. En grups de postpart vaig preguntar-li a la meva companya, la Gemma, que feia el grup de postpart i em va comentar que ho feia tot ella sí que a través de la plataforma online, a través del Teams i en el seu cas la primera part el que feien és buidar motxilla, explicar el que necessitarien explicar. També ho feia, em va comentar, per ordre de mans aixecades, cadascuna anava aixecant la mà en funció de quan volia explicar la seva experiència i es anava gestionant els torns de cada persona en funció de en quin moment volien parlar. I una segona part, en funció de la temàtica que aquell dia els hi vingués més de gust parlar, es tractava una temàtica diferent en cada sessió de postpart. Feien 5 sessions i una sessió invitava el psicòleg juntament amb ella a la sessió de postpart. I també es connectaven via online, psicòleg i llevadora, amb totes les dones. Ho dic perquè a vegades, entre totes, en cada lloc de treball, jo crec que després, si al final de la presentació us animo a compartir experiències que heu tingut via online o coses que us han servit, perquè segur, ja us dic, jo no soc especialista en Teams, sí que m'agrada molt tocar el tema informàtica i ordinador i per això em vaig posar a mirar com funcionava, però que de totes podem treure coses superprofitoses i coses que ens poden servir per millorar tot el tema del format online. Sí que hauria de ser la mateixa base d'informació que utilitzàvem en les sessions presencials, és a dir, si nosaltres utilitzàvem un PowerPoint per a educació maternal, aquell mateix PowerPoint ens servirà tant presencial com online, individualitzant les necessitats específiques de cada grup. I això és igual que si fos presencial. En funció de quines inquietuds tingui aquell grup, doncs dirigirem més les sessions cap a aquelles inquietuds. I molt important que això no es perdi
que, clar, evidentment hem de comptar que quan eren presencials, quan acabava la sessió, podien venir les usuàries o usuaris, depenent de quina sessió estiguem parlant, ja sigui de, el que us he dit, de joves, d'anticoncepció, de lactància, de sòl pèlvic. Quan acabava la sessió, tenies un espai perquè vinguessin a parlar amb tu de dir, ostres, mira, és que no entens això, ostres, mira, és que el meu problema és aquest, ostres, doncs mira, i tu podies resoldre en aquell moment la qüestió, donant-li recursos. Ara això, fer una consulta a nivell particular amb un grup online és molt difícil. Per això, el meu consell és oferir una altra via de consulta. En aquest cas, nosaltres, a través de l'ICS, tenim l'ECAP a l'e-consulta i és una eina molt bona per poder fer que us enviïn els seus dubtes o consultes més personals que no volen fer a nivell d'una sessió grupal online. En un futur, jo m'he plantejat de cara al Covid, que té pinta, això que vagi per llarg i que ens haguem d'acostumar a fer aquestes sessions informatives de tot tipus via online. Què passarà amb els grups de joves? Nosaltres ens estem trobant a la tarda jove moltes consultes i que estem resolent via telefònica, via videoconsulta, via e-consulta i, de fet, ara llançaré una pregunta a l'aire o una cosa que m'he trobat jo a nivell de tarda jove, que a veure si ho compartiu o si algú s'ha trobat també en aquesta situació. Em preguntava jo també, per exemple, com es plantejaran les sessions que abans es realitzaven a les escoles sobre sexualitat amb la pandèmia del Covid, com quedarà l'educació sexual dels joves a les escoles, si es plantejarà via presencial, si serà online, si una eina que podríem utilitzar en aquest cas seria una eina com el Teams i fer grups reduïts a les escoles per poder fer xerrades via online. El fet de poder fer aquests grups reduïts i que d'aquesta manera ells puguin inclús no voler mostrar la càmera, perquè tu pots decidir que no surti la teva cara i només la teva veu o que puguis només escriure, inclús et permet connectar-te amb un nom que posi, jo què sé, Pepito Grillo, saps? Llavors, per mi, des d'aquest punt de vista, trobo que potser els joves, veient el costat positiu de fer servir les eines online, els hi permet fer una consulta que a vegades ells et diuen, quan m'he trobat jo a vegades a tarda jove, que diuen que vergüenza, quina vergonya, que realment per nosaltres és un gust que pugui venir gent a la tarda jove i poder-los atendre presencialment. Però a vegades hi ha consultes que per ells a la primera entrada els pot resultar més incòmode o més brusc. Doncs aquestes eines online potser també els ajudaran a poder ser una eina d'obertura, una eina d'entrada en els centres sense ser una visita presencial. L'altre dia, per exemple, posant el cas, vaig tenir una consulta telefònica, noia de 14 anys, primeres relacions sexuals. Visita telefònica d'1 hora i quart, amb la noia i la mare. Li vaig proposar de venir presencialment i ella va dir que preferia fer-ho telefònicament per ser la primera vegada perquè li feia vergonya venir. Li vaig contactar amb la mare va estar d'acord que activessin l'e-consulta i la mare, quan la noia tingui algun dubte, li obrirà l'e-consulta i activarà l'e-consulta perquè es pugui posar en contacte, en aquest cas, amb mi. El dia que aquesta noia vulgui una visita presencial, jo li vaig dir, tu escriu-me i posa'm que vols una visita presencial, cap problema. Des d'aquest punt de vista, jo llenço una pregunta a l'aire i crec que també en el cas dels joves, sobretot a 14, 15, 16, que els hi fa com més cosa, inclús a vegades més grans, que els hi fa com més cosa fer aquesta primera visita presencial, pot ser una porta d'entrada a fer aquestes xerrades, aquestes sessions via online o via e-consulta o via telefònica i donar l'entrada que puguin fer consultes via e-consulta, via un format més anònim i no tan presencial, i que, mica en mica, això es vagi transformant en una possible visita presencial al centre, un cop ja hagin agafat el vincle i la confiança necessària amb la llevadora o llevador que els ha atès. Consell, és molt important no realitzar cap tipus de videotrucada, consulta, a través de plataformes no oficials com serien Zoom, Duo, Jitsi Meet, sobretot si s'està tractant amb temes confidencials. Pensem que les dades, per mala sort, quan entren a nivell informàtic, a nivell de plataformes, donem accés a molts permisos que moltes plataformes no sabem en quin punt aquests permisos i aquesta informació personal de totes les persones que estem introduint en aquesta sessió, on queda tota aquesta informació. El Teams, en aquest cas, com que és una plataforma contractada, en principi ha d'oferir a nivell de confidencialitat
una seguretat molt més forta, com pot ser un Duo, un Zoom, un Jitsi Meet. Per tant, si hem de fer qualsevol, sobretot consulta, a nivell de salut, l'ideal seria a través de la videoconsulta de l'ECAP, i si s'han de fer les sessions grupals, tant sigui, el que hem dit, de joves, d'educació, de preparació al naixement, de postpart, de sol pelvià, de lactància, ideal a través del Teams. I la meva idea que us vull dir avui, veure les coses d'una forma positiva. Sí que és cert que tot això de l'online ens ha vingut de nou i sobretot perquè hem començat a posar moltes coses noves, en aquest cas el tema del Teams, de l'inici de generar reunions a través de Teams, és un camp totalment nou. Pot ser que sigui una oportunitat, jo ho veig com algo positiu, és una oportunitat de transformar un canvi en una millora o en un complement que quan millori tota la situació del Covid, que esperem que pugui ser el més aviat possible, tinguem una eina extra per poder fer sessions, resoldre dubtes, contactar amb les dones, veure-ho com una eina proactiva, propositiva en molts aspectes. Res, més que res, donar-vos gràcies per la vostra assistència. Deixo obert el torn de preguntes i aniré dient els noms per tal que aneu desbloquejant el micròfon a mesura que us vagi dient. Anna Güell? Jo tinc diverses preguntes. Anna, et sento molt fluixet. No sé si estàs molt lluny del micro. És que no s'ho entès el micro. Vale. Sí, al principi estàs en un portàtil, normalment està al costat de la càmera. És de taula. Digues. És de sobretaula, em sents o no? Sí. Vale. Com es demana la llicència i qui la pot demanar? I si val diners... En principi nosaltres ho vam demanar en aquest cas a la coordinadora del teu centre. A qui porti l'equip de llevadores li heu de demanar que et sol·liciti la llicència pel Teams. Això no es pot fer a nivell personal, doncs? A nivell personal, si has de tenir llicència de Teams, l'hauries de... És de pago, s'ha de pagar. Aleshores, si és a nivell d'equip, has de contactar amb supervisora, qui sigui. En aquest cas, no sé si treballes a l'ICS o no, on estàs treballant actualment? Jo soc LLIR, R1. Vale. I estic a l'Hospital de Vic. Clar, seria preguntar... Digues. No és pas de l'ICS. Clar, això seria preguntar a nivell de l'hospital. Clar, no sé realment quina inversió suposa, no ho desconec, el fet de contractar llicències de Teams. Sí que és cert que si es volen fer presentacions o coses que involucrin dades d'usuàries, sí que seria interessant utilitzar plataformes oficials, en aquest cas el Teams, perquè, ja et dic, és una plataforma tancada, privada, de pagament, per tal que compleixi uns requisits en quant a confidencialitat. Llavors, jo estic parlant des del punt de vista jo treballo en un ambulatori de l'ICS i des de l'ICS sí que s'ha donat llicència en aquesta plataforma que és el Teams perquè les llevadores puguem treballar amb aquest sistema. No sé si de cara més endavant, veient que el tema del Covid s'allarga, si més llocs, més centres, que no siguin de l'ICS, s'animaran a la contractació d'aquesta plataforma per tal de poder tractar les dades de forma més confidencial. Vale. Tens algun altre dubte, Anna? No, ja està, merci. Anna Degollada? Hola, bona tarda. La meva pregunta era igual que l'Anna Güell. Era a qui li havia de demanar la llicència i ja m'ho has aclarit, però llavors ara voldria també saber si quan tingués la llicència aquesta, que jo treballo a l'ICS, si me donen la llicència, ho puc fer des de qualsevol ordinador, tant a casa com al de l'hospital? Ara us torno a explicar. En aquest aspecte, per poder fer una reunió, a l'ordinador on tu generis la reunió has de tenir dos programes instal·lats. L'Outlook, que normalment si tens un Windows, un ordinador Windows, no un Apple, et ve instal·lat en un pack que ve el Word, l'Excel, l'Outlook en aquest cas. T'has d'assegurar que aquest Outlook sigui la versió superior al 2010. Si ho fas,
pots fer dues coses. Si treballes a l'X, normalment als ordinadors de l'X l'Outlook està instal·lat. Assegura't, però, que sigui versió del 2010, perquè a nosaltres ens va passar que teníem versió del 2007 i ens vam tornar al principi boges perquè dèiem com és que no ens deixa donar el clic al botó aquest, ara t'ho poso a la pantalla, espera un segundet, que torno enrere a la presentació perquè ho puguis veure. Com és que no ens deixa o com és que no ens surt el botó de la reunió del Teams? Com és que no ens surt? I era perquè la versió de l'Outlook era més antiga, era un 2007. Veus aquest botó que està subratllat, que està amb un cercle vermell? Sí. Si és Outlook inferior a 2010, no et sortirà aquest botó. No sé, suposo per tema de compatibilitat. Aleshores, si tu a casa no tens possibilitat d'instal·lar-te l'Outlook 2010 o superior, si el tens perfecte, només et quedarà instal·lar el Teams. I si no el tens, pots generar la reunió des de la feina, en un ordinador que hi hagi l'Outlook superior a l'Outlook 2010 i el programa del Teams. Si tens aquests dos programes oberts, ja et pots generar la reunió. Tu obres l'Outlook, et sortirà aquesta pantalla d'aquí, que t'estic posant ara, i t'aniràs a generar reunió i un cop hagis clicat a reunió et sortirà aquest missatge ja per poder generar la reunió del Teams. No, jo tinc, tant a la feina com a casa, tinc els dos programes instal·lats. Jo era per saber si, com ara serà per teletreball, que ho farem des de casa, com estic ara mateix que estic a casa, doncs des d'aquí... Ho pots generar. Tant m'era igual aquí que el dia que estigui a la feina seria independent si em donen la llicència. No ha de ser una llicència per cada ordinador. No, ho pots generar des de casa. Sí que és important que un cop tens la llicència, les credencials són les mateixes que l'e-correu. Perfecte. O sigui, entraràs amb el mateix usuari i contrasenya que l'e-correu. Perfecte, doncs aclarit. Gràcies. De res. Ara vaig un segon a respondre primer les mans, a donar pas a les mans i després vaig al missatge de text que ha enviat la Cristina que després el llegeixo i el comentem. Laura Montero. Hola, bona tarda. Què tal? Txell, tu per gravar la sessió has de ser el que genera la sessió, oi? Correcte. Però molt important, si heu de gravar la sessió, sobretot demanar permís als... No seria per una altra cosa, no seria per educació, seria per recerca i ja tenim els consentiments i tot. No, però és això, que només pot gravar la sessió el que està generant la sessió, no? Sí. I llavors et surt, quan tu ets el que generes la sessió, això surt en aquests 3 puntets, no? També? Sí, 3 puntets, hi ha un apartat que posa record, o en aquest cas potser en castellà et surt gravar, i llavors pots parar la gravació quan tu vulguis. Per exemple, jo ara clico els 3 puntets i em surt stop recording o parar gravació. Pots parar la gravació en el moment que vulguis. Val, perfecte, era això. Merci, de res. Marta Hernández. Hola, Txell, bona tarda. Bones. Us volia preguntar perquè una companya ha parlat de generar una carpeta de correus per tal d'evitar que les usuàries puguin veure els correus entre elles. Com es genera això? A través de l'Outlook. A veure si, un segundet, que miro a veure de sortir de la pantalla de la presentació del Teams, a veure si puc obrir-te jo l'Outlook des de l'ordinador en el que estic. Si em permets un segon, intento a veure si t'ho puc compartir, val? I tant, gràcies. Si em permeteu un segon, intento fer. Perdoneu, que estic a l'ordinador de la meva parella
que és Windows i va millor, però no m'està deixant entrar a l'Outlook perquè té ell obert la sessió. A veure... Farem una cosa, com que veig que no m'està deixant obrir des d'aquí, perquè té un altre format d'Outlook ell, perquè no és l'ordinador que jo faig servir per fer reunions. Intento fer des del meu ordinador que jo tinc a l'Outlook normal, intento fer unes captures de pantalla amb un arxiu, ho enviaré a veure si pot ser des de l'organització, si ho puc enviar a l'Associació Catalana de Llevadores perquè us ho difonguin, de com generar les carpetes de grups i us faig captures de pantalla. No sé si és possible. A veure si em contesten des de l'associació, si hi ha algú connectat. Sí, vale. Aleshores, us faré un Word, intentaré fer-ho avui a veure si em puc connectar des del meu ordinador o l'Outlook que tinc jo per poder-vos ensenyar amb captures, que si no des d'aquí tardaré molt. Us ho faig amb captures, el de crear els grups. El de crear els grups que han comentat abans, faig un petit resum per si algú s'ha perdut, és crear unes carpetes dintre de l'Outlook, dintre del vostre correu, de tal forma que la carpeta jo la puc anomenar com a, per exemple, llevadores, ginecologia, educació maternal, novembre del 2020, educació maternal, i llavors dintre d'aquesta carpeta pots posar tots els correus electrònics que formin aquell grup. I aleshores, quan tu vas a generar aquesta reunió, simplement selecciones el pare, els destinataris, i busques el grup aquest. Llavors, les persones que reben no veuen els correus, sinó que veuen el nom de la carpeta. És això, val? Intentaré, ja us ho dic, fer avui el Word el més aviat possible, enviar-ho a l'Associació Catalana perquè us ho reenvia totes les que heu participat a la sessió d'avui i pugueu tenir amb el format Word descrit, val? Em sap greu que no em funcioni ara en directe, però prometo veure de l'Outlook. Sí? Algun dubte més tenies? Sí, en altres plataformes et permeten fer com sales paral·leles de 2 o 3 persones o enviar una enquesta que es contesta en el moment i coses així, que ho he vist com a participant. El Teams també t'ho permet? Realment, si et soc sincera, jo aquesta opció de fer enquestes i això no l'he utilitzat. Hauria de trastejar més a través del Teams. Si vols, l'altra cosa que puc fer és, a partir d'ara, com has proposat això dels qüestionaris i tal, m'ho miro a veure si em deixa trastejar i si em dona l'opció, i si és així, també us ho envio. No ho he fet servir jo. Podria ser possible, no ho sé. Ho desconec, de veritat. Ja em sap greu, però vull dir que jo ho he viscut com a usuària, no pas només... Sí, pot ser. La veritat és que no ho he utilitzat perquè com que amb les classes de preparació a l'ensenyament i de lactància no ho he fet servir, no t'ho puc dir. Però puc trastejar per veure si és possible. I això que t'he dit de sales a 2, és a dir, que desfas com la sala gran i els agrupes de 2 en 2 per poder fer un exercici compartit, per exemple, no? Jo m'hi vaig trobar que ens posaven un cas i ens deien ara us separaré de 2 en 2 i de cop i volta apareixies en una sala petita amb una altra persona i et deien en 50 segons el moderador et retornarà a la sala gran. En quin programa era? Te'n recordes, Marta? Jo crec que era... Pot ser que fos Zoom? El Zoom? Crec que sí. Podria ser. Clar, jo dic, jo a través de les funcionalitats que he fet servir, no he fet servir ni l'opció de generar grups a part, perquè realment ara ho estic mirant en els 3 punts i la veritat és que no veig cap opció així directament que et permeti fer això de separar en grups les persones. Però tot i així, si vols, m'ho miro i si veig alguna de les funcionalitats que m'has dit, tant de passar qüestionaris com de fer sales amb grups reduïts, us ho envio també. I si no, posaré que no ho he sapigut trobar. Llegiré també un altre cop el manual del Teams, que és molt extens, i si ho trobo, t'ho envio. D'acord, doncs moltes gràcies. De res. Segueixo amb les preguntes. A veure. Juan Carlos Espinosa.
Juan Carlos? Ara, m'escoltes? Vale. Bueno, posa Juan Carlos perquè no és el meu ordinador, em dic Lucina Zamora, vale? Et volia preguntar, aquesta opció de gravar serveix perquè després, si algun assistent s'ha perdut la sessió, li puguis enviar? Es pot enviar. I com es faria això? Realment, nosaltres ho vam fer, quan jo vaig fer la presentació a través de Metropolitana Nord, vam gravar la sessió i es va enviar com una... Ara no recordo si ho vaig arribar... Ho reps com... Em sembla que és com un correu electrònic i tu mateix et pots enviar el link del vídeo gravat a les persones que han assistit a la sessió. Diria que és així, o sigui, quan tu pares el vídeo se't queda com en un link que tu pots o bé descarregar-te el vídeo, que jo me'l vaig descarregar d'una forma una mica com quan et descarregues els vídeos del YouTube, però si no, ho pots passar com a link. M'explico? És a dir, t'ho proporcionen com a link online, però si tu vols descarregar en format vídeo, jo ho vaig fer d'una altra manera, que és com descarregar els vídeos del YouTube a través d'un altre programa. I una altra pregunta. Quan elles reben la invitació en un correu, podria passar que aquesta persona reenviés aquest correu amb una altra persona que es pogués connectar. Correcte. Que hi haguessin persones que no són pròpiament del grup o això us ha passat o... En principi no ens ha passat perquè de moment crec que a ningú se li ha pogut reenviar el correu, però pot passar. Aleshores, sí que, com que teniu-lo de... Quan genereu aquesta mateixa pantalla que t'estic compartint ara, quan poses opcions de reunió, si tu poses que només tu puguis donar permís a les persones que entres a la sala, d'acord? Tu saps qui s'està connectant. Llavors veus el nom de la persona que s'està connectant. Si veus algú que no és de la sessió, doncs posar-li un missatge de «Oye, que no», saps? Però realment, a veure, si passen el link, potser és una altra dona que es vol connectar també a la sessió, no? Llavors, preguntar. Però si vols acceptar-la o no acceptar-la, sí que és important a opcions de reunió posar que només puguis acceptar tu l'entrada de les persones en la sessió. I una última pregunta. Aquest llistat que surt amb els participants, clar, si algú, per exemple, marxa abans que acabi la sessió, ja no veus, no? Llavors, hi ha alguna manera de tenir un registre de totes les persones dels assistents per després poder... En principi, quan acaba la sessió, per exemple, l'altre dia vam fer una presentació mitjançant el Teams també, i pots tornar a connectar el link i veus les persones que van participar perquè et sortirà com, si et fixes en el grup de missatges, veus a dalt, per exemple, en aquest cas, en ordre d'unir-se a la sessió, Demetria Patricio se ha unido a la sesión, Cristina Rebollo se ha unido a la sesión, i et va sortint tot el personal que s'ha unit a la sessió a l'inici i durant la sessió, perquè va quedar enregistrat dintre del xat. No sé si m'explico. Vale, molt bé. I dintre del xat que tens va quedar enregistrat qui entra i qui surt de la sessió. Ok. Gràcies. D'acord. Olga? Hola, bona tarda. Digue'm. Moltes gràcies per aquesta iniciativa, molt enriquidor. Els meus dubtes van més encaminats a fer reunions d'equip. Llavors, la companya Marta també m'uneixo a les seves preguntes. Com fer divisions, sales paral·leles i després com poder fer el que és la pissarra, tu poder escriure en directe. Bé, això ja ens ho mirarà si es pot fer. La plataforma, sí, la plataforma en què m'hi vaig trobar com a usuària era el Zoom. I després un altre dubte, perquè com vaig més encaminada per fer reunions d'equip, si, per exemple, jo convoco la reunió, si alguna companya vol fer una presentació, clar, entenc que me l'ha de passar a mi perquè la pengi jo, perquè com a invitada no pot. Vale. Això que dius de si una companya vol fer una presentació, ho pots posar, torno a veure si puc buscar-te la diapositiva, en aquesta opció que hem dit abans d'opcions de reunió, si tu cliques aquí, posa una pregunta que posa ¿quién puede presentar? És a dir, qui pot penjar presentacions? I tu pots decidir si només les persones de l'organització, és a dir, que tinguin llicència de Teams, si totes les persones que estiguin a la reunió o només tu. Això sí que ho pots personalitzar. Val.
És a dir, però has de clicar, quan vas enviar el link de la reunió, has de clicar a opcions de reunió per poder-ho seleccionar. I que posa qui puede presentar i aquí pots seleccionar si la presentació la pot penjar qualsevol que estigui a la sessió o pot ser només la persona que està fent la presentació. Val. Sí, és veritat que ho has dit, sí. Molt bé. Sí que us dic, jo no sóc especialista en el Teams, hi ha moltes coses que em perdo. Realment jo el que he fet és anar toquetejant el programa i anar fent sobre la marxa proves, ensaig d'error de funciona o no funciona, lo veis o no lo veis, fer-me a mi mateixa videotrucades, però ja et dic, probablement hi ha moltes funcionalitats del Teams que a mi se m'escapen i em queden per descobrir. Intentaré mirar-vos, avui la carta m'hi poso, intentaré mirar-vos tota la funcionalitat d'allò que m'heu dit d'una sala compartida i a veure si és possible i el de fer també que hem comentat com fer enquestes al finalitzar la sessió. Sí que sé que hi ha plataformes que això ho tenen molt avançat, però a nivell del Teams, perdoneu, però en aquest moment sí que ho desconec, ho miraré. Molt bé, doncs moltes gràcies. De res. És a còpia d'utilitzar-ho ja... Sí. I a vegades hi ha funcions que potser tu no fas servir i una altra persona, per exemple, per fer reunions a nivell de servei, necessita i és qüestió d'anar mirant. Sí que, Olga, perdona un moment, que hi ha un apartat que potser és això el que em demanes, de la pissarra, que no ho he provat, però probablement és això que m'estàs preguntant. Deixa'm un segundet, que et poso la pantalla. Si veus que posa Microsoft Whiteboard, que vol dir pissarra, potser aquí sí que et permet escriure directament. Val. A l'apartat de compartir arxius, en comptes d'anar a buscar el document per examinar, a la dreta del tot tens un apartat que posa com pissarra on deus poder escriure. Val. És que he toquinejat perquè he vist aquest símbol, però el tinc... Bueno, aquí me diu que només l'organitzador de l'evento. Vaig a provar-ho jo. Un segundet, Olga, si em permets. Mira, sí que es pot. Per exemple, si vols escriure, suposo que, clar, si tens una tauleta d'aquelles de mà que permet fer de dibuix i tal, doncs és molt més fàcil, no? Però jo aquí, per exemple, puc escriure. O puc escriure text. No? Ho esteu veient o no? No. En principi ho he compartit, la pantalla de la pissarra. Jo sí que ho veia. Sí, jo també ho veig. Jo no. Pot ser que us tardi una miqueta si l'internet us va una mica lent, el canvi de pantalla. Bueno, a mi m'ha dit que està en progrés i que pronta ho veuré. Pot ser que sigui per l'internet, Val. Seria la pissarra per poder compartir, si voleu escriure en el mateix moment. Sí que és veritat que a través de l'ordinador es fa una mica difícil el traç amb el llapis, però si voleu afegir-hi modo text, sí que es pot modificar. Torno a la presentació d'abans. Si no, el que tenia en ment era si has de fer algun joc o alguna cosa més participativa. Sí, es pot fer. Fer-ho així. Val, perfecte. Torno a la presentació, un segon. I em queda aquí de mans, de moment, l'Anna Estruc. Gràcies, doncs. De res, Olga. Bones, Anna. Hola, Txell. Hola. Bueno, que gràcies per la presentació un altre cop, superguai. És que fa com por començar amb el Teams. Un dubte que us volia preguntar, quan una noia a la consulta la volem apuntar a qualsevol del grup de prepar, postpart, el que sigui, la llevadora que l'apunta, l'apunta en l'activitat comunitària grupal de l'ECAP, però, clar, necessitem el correu electrònic d'aquesta noia. Aleshores, com ho feu vosaltres? Verifiqueu que en les dades de l'usuari estigui el correu i, per tant, la que genera la reunió s'imprimeix el full de totes les dones enregistrades i va buscant, o com ho feu? T'explico com ho estàvem fent fins ara nosaltres a Santa Coloma i el que canviarem de cara a la reunió que tenim següent de llevadores. El que ens trobàvem, per exemple, abans d'haver-hi el Teams, les llevadores normalment ho feien mitjançant Skype i moltes vegades el que feien era dir-los a la dona que es creessin un usuari de Skype amb el seu correu electrònic i havies de mirar que el correu electrònic correspongués a la compte de Skype que tenien. En aquest cas, amb el Teams, com que el pots afegir amb qualsevol correu electrònic, aquest problema no el tens. Com ho fem nosaltres? Nosaltres, els grups d'educació de preparació al naixement, els grups de postpart i tot, ho fem per fulles físiques, que això ho canviarem de cara a la següent reunió de llevadores que ho volem fer com vosaltres.
Ara bé, clar, quan nosaltres apuntem una senyora ja sí que ho tenim molt automatitzat, no? Perquè com que ho hem d'apuntar a mà és número de telèfon, correu electrònic. Aleshores, simplement el que ha de canviar és que quan tinguis a la dona i l'has d'apuntar, mirar dades personals, cantar-li el correu electrònic o inclús el meu consell és que el mirin perquè a vegades Jenny con Y, 93 / i llavors a vegades és més fàcil que ho comprovin elles visual i si no està actualitzat, doncs que passin per al mostrador a actualitzar el correu electrònic perquè llavors et pugui sortir. Però nosaltres ara mateix ho tenim en format paper. Que quan us passi el Word de com fer la carpeta que es pot crear tant des de l'e-correu com des de l'Outlook, us intentaré fer per captures de pantalla. Un cop ho has creat una vegada, aquella carpeta d'aquelles dones ja la tens feta. No sé si amb això he respost una miqueta la pregunta. Genial. És important que tinguin el correu bé perquè si no, no rebran el link. I una altra última coseta que també igual és una xorrada, però quan nosaltres fèiem el grup Prepara amb Skype, ens hem trobat, no sé l'opinió que teniu vosaltres o si us ha passat, que en algun grup se'ns havia gravat. És a dir, s'havia gravat tota la presentació, sortíem nosaltres, sortien les cares de les altres dones i allò tu no ho podies eliminar. Malgrat tu haguessis creat la reunió, o sigui, haguessis creat el grup, perquè nosaltres fèiem un grup dins de l'Skype amb totes les dones, doncs clar, quan veig aquí l'opció de gravar en la presentació del Teams, l'opció de gravar la pot fer qualsevol persona que estigui veient la presentació? En principi no hauria de sortir-vos l'opció de gravar. Sí, ens surt, A tu et podem gravar. Us surt a totes. Doncs hauríem de mirar que, en principi, i quan estan gravant, a tu et surt la notificació que et van a gravar. A mi, quan han anat a gravar, m'ha sortit que estan gravant. I què has fet? En aquest cas, pots parar la gravació. En aquest cas no paro la gravació perquè estem en una presentació oficial, però si et vas als 3 punts, tu pots posar stop gravar. Teòricament a totes les plataformes t'ha d'informar, jo no m'he trobat que em gravessin a l'Skype, però tinc una companya que sí. Crec que en ella li va sortir com una notificació que l'estaven gravant. El que tens aquí en el Teams és que tu pots parar de gravar. Tu veus, per exemple, jo ara estic veient la meva pantalla i a dalt veig un comptador de quanta estona fa que s'està gravant. Amb un botó vermell, conforme s'està gravant com una càmera. I a sota et posa que la gravació ha començat i que s'està gravant actualment tota la presentació. I tu pots decidir parar la gravació o no. Sí que hauria de mirar, perquè en aquest botó d'aquí a baix, deixa'm un segundet, en aquest botó que hem vist abans que et permet seleccionar les opcions de la reunió, se llama la segona no se van, quién puede presentar, en principi no hi ha l'opció que no puguin gravar. Teòricament, jo pensava que l'opció no sortia perquè encara no m'he trobat amb el Teams que em gravessin, però que sàpigues que et surt una alerta just quan comença la gravació i et surt un botó de gravar. Per tant, tu pots parar automàticament la gravació en el moment que a algú se li ocorreixi gravar. Perfecte. Moltes gràcies. De res. Segueixo amb les mans i després passaré el text, que si no, així vaig amb una mica d'ordre. Ara tenim Rosa Camarero. Sí, hola, buenas tardes. Bueno, por la presentación, muchas gracias por la iniciativa también. Solo apuntar una cosa en esto que comentabais de hacer de los datos de las personas que formen parte de los grupos. Yo trabajo ahora en el Asir Muntanya aquí en Barcelona. Llevamos tiempo haciéndolo sin papelito físico porque vimos que nos daba más resultado el papelito físico. Entonces, simplemente tenemos, en el ECAP donde podemos meterlas, tenemos los grupos ya puestos abiertos por fecha y tal, las incluimos y, por supuesto, al hacer la propuesta a las mujeres, pues verificamos datos personales, teléfono y, sobre todo, el mail. Y luego es simplemente, yo me las meto como 9 en mi agenda y voy haciendo copiar-pegar de los mails para hacer la lista de correo. Y es muchísimo más cómodo porque además como somos muchos centros en el Muntanya, así todas tenemos acceso a los mismos grupos y a poder incluir a mujeres y es muy cómodo. Así que, bueno, eso que va muy bien.
Vale, buena idea. La idea es que buscar una forma, ¿no?, que no sea cómodo para poder reenviar ese mensaje. Una de las cosas pues es sobre todo insistir en que el correo electrónico y todos los datos personales estén correctos, porque muchas veces los tienen súper desactualizados. Y la otra cosa es esto, cuando os lo pase, de hacer las carpetas dentro del eCorreo o del Outlook para poder ir más rápido a la hora de enviar los correos, ¿vale? Lo del 9E, para poder consultar si queréis los datos personales, también es otra idea. Lo que pasa es que para tema de agendas, depende de cómo esté la agenda, tal vez para inserir más visitas, esto ya sí que no sé cómo lo gestionáis. A mí me parece muy importante también esto de crear las listas, las listas de contactos en el eCorreu. Nosotros lo hacemos así y va súper bien también. Sí, yo a la que pueda decir, al finalizar la presentación intentaré hacerlo hoy, si no mañana, para que quede, para toda la gente que no sabe cómo hacerlo de las carpetas de contactos, para que le queden capturas de pantalla, cómo poderlo hacer fácilmente. Muy bien, muchas gracias. De nada. María Elisabet Bru. Sí, sóc l'Elisabet. Hola. El tema era que no de les llistes aquestes que clar, quan ho fem a través de l'ECAP per comunitària, quan tu les apuntes sí que confirmes telèfons i els mails, no? Però llavors quan imprimeixes els fulls dels grups surten el nom de l'usuària i el telèfon. I el que aniria bé, per si, no sé, si hi ha tanta gent aquí connectada o el que sigui, algú que tingui alguna influència amb l'ECAP, aniria molt bé que, doncs, a més de que surtin el nom lligat amb el telèfon, doncs que hi hagués el mail també, perquè llavors és això, que l'has d'anar a buscar a la història de la dona i llavors, doncs, bueno, ens facilitaria més la feina, no? Vull dir que ahí lo dejo. I després amb això de lo de gravar o així, allà els 3 puntets hi ha l'opció de tenir la gravació, el que sigui. Vull dir que si un no vol, doncs ho para això, no? Vull dir que ja... Pots parar la gravació. Sí, això, només volia dir això. Moltes gràcies, Elisabet. Mira, el tema de l'ECAP, sí que, jo soc referent de l'ECAP de la Sira de Santa Coloma. Clar, jo no m'he trobat amb el problema dels correus perquè, us dic, nosaltres, de moment, fins a la següent reunió, que serà en breu, ho fem en format paper. Llavors, clar, ho tenim tota la llista en el paper. Però sí que és veritat que quan apuntes a les dones del grup de lactància, per exemple, en el meu cas, imprimeixo el paper, no surt el correu electrònic. Ho puc proposar, si voleu, en el grup de l'ECAP com a millora. Sí, perquè això anirà per llarg. Doncs llavors aniria molt bé que, a més de tenir els telèfons, doncs els mails. Doncs ho proposaré en el grup de CAP, que tinc el correu, i ho enviaré per tal de veure si ho poden modificar. Gràcies. Veig que de moment aquí no hi ha cap més pregunta amb la matxacada. Me'n vaig anar als missatges de text. A veure, un segundet. Si proposeu, doncs ja proposaré a l'ECAP. A veure, potser això ja ho has explicat, però estava un moment que no podia escoltar. Quan enviem la invitació a la reunió a diferents participants, no hi ha l'opció de fer-ho com a còpia oculta perquè no es vegin entre elles la protecció de dades. Gràcies. Això és el que hem dit de fer el grup amb carpeta, que els surti el grup conjuntament i no els surti el correu de cada persona, sinó que surti com una carpeta general. Que això ho hem comentat, que és el que us intentaré enviar via Word o via PDF per tal que tingueu les captures de pantalla de com fer-ho. Txell, per tu mateixa pots crear l'Outlook de l'eCorreu o tu has d'instal·lar l'informàtic de l'X? Era pregunta. L'Outlook, en el nostre cas, a l'X sí que ens l'ha d'instal·lar, ens hem trobat que l'he d'instal·lar l'informàtic, perquè penseu que la plataforma d'Outlook és una plataforma de pagament que va amb el Windows. Llavors, per actualitzar aquesta versió del 2010 ha de venir l'informàtic i instal·lar l'Outlook 2010 com a administrador. No fa falta o no faria falta tenir l'Outlook 2010 si no pot ser a totes les consultes. Només l'heu de tenir en aquella consulta o a casa o en un ordinador en el que hagueu de generar les reunions. Si no és en tots, no passa res perquè realment en l'ordinador on heu de fer la presentació no fa falta que tingueu instal·lat l'Outlook 2010. Només fa falta que tingueu instal·lat el Teams. Per generar la reunió sí que el necessiteu. I això ho ha d'instal·lar un informàtic. Si és a casa vostra, doncs hauríeu de
tenir el programa a l'ordinador o contractar o descarregar el programa de pago, en aquest cas de l'Outlook 2010. Nosaltres a la CIR de Reus fem la invitació des del correu general de la CIR per tal que no surti el correu de la persona que genera el grup, per si us serveix la idea. És a dir, vosaltres, mira, una bona idea que proposa la CIR de Reus és que perquè no surti el vostre correu personal és que vosaltres genereu la reunió tal com hem vist a la presentació i el link que copieu l'enganxeu en un altre correu enviat des de com un correu general de la CIR, entenc, no? Demetria? No sé si està. Sí. Sí, no? És això. Correcte. Sí, nosaltres generem la reunió, però només generem un dia en concret, per tenir el link. Llavors, aquest link, nosaltres anem al calendari del correu general de la CIR i fem tot el que tu has dit, però des del calendari del correu general. Llavors, el que surt és el correu de la CIR, que sí que fan consultes i t'envien coses, però ja està bé, perquè des d'allà també les podem respondre. Correcte, doncs molt bona idea, veus? Això sí que requereix una miqueta més de temps perquè has de copiar el link i ho has d'obrir des d'un altre correu, però és una manera de que no surti el correu electrònic de la llevadora, en aquest cas, per evitar les consultes massives en el correu. Jo no m'he trobat, però pot ser. Ara provarem això de la llista, això que ens has dit, de la carpeta, que m'ha semblat una idea superinteressant, a veure. Perquè així queda, la mateixa carpeta tens totes les dones i per fer recordatoris ja les tens posades. I ara a partir d'aquí, que és l'última que ha fet les Demetria, veig que la Montserrat li ha contestat a la Laura el de l'Outlook que se l'ha instal·lat informàtica, moltes gràcies. El de l'ECAP superbé. I en principi, deixeu-me mirar els participants, però crec que... mira, queda una pregunta. Montserrat. Sí, hola. Soc la Montserrat Carreras de la CIR de Tarragona. Us volia... Em sentiu? Sí? Sí. Jo sí, almenys. Molt bé. No, era més que res pel tema dels llistats, dels correus electrònics de les dones participants als grups, que ho escrivíeu a mà. Hi ha una altra persona que ha dit una cosa, però no he acabat d'entendre exactament què era. Era per explicar-vos simplement com ho fem ara a Tarragona, per evitar anar buscant història per història a les senyores. Nosaltres, quan anem a la pantalla dels grups, si ens posem a la primera pantalla on diu definició pacient, si posem la data d'inici, la data de final, la llevadora que ho fa, molt bé, a baix de tot diu comentari final, que hi ha un requadre. Aleshores, aprofitem això. O sigui, cada llevadora, estigui on estigui, quan apunta una senyora al grup, aquí al quadret de comentari final posa el nom de la dona i el correu de la dona. De manera que quan l'organitzadora d'aquell grup d'educació maternal ha d'enviar els correus, el que fa és copiar. Molt bona idea. I ho porten allà. Evidentment, no és ideal, L'ideal és lo de l'Elisabet, per favor. Si algú pot arreglar directament a l'ECAP, això seria genial, no? Això és un apanyo més, però, bueno, copies i l'únic que has de fer és que has d'esborrar el nom, no? Perquè està el nom i el correu al costat per verificar això. I així no anem amb papers ni has d'anar a buscar senyora per senyora a l'ECAP. Només si tens algun dubte, no? I aquí, bueno, més o menys, si hi ha moltes senyores, si feu grups petits no hi ha problema. Si hi ha molta gent, sí que és veritat que arriba un moment que s'acaba i, bueno, has d'esborrar, guardar-te els altres i deixar espai, no? Però amb grups petits no hi ha problema perquè dona per bastant. El que comenta la Montserrat és posar-ho a l'apartat de comentaris de quan es genera el grup d'educació maternal a través de l'ECAP, enganxar tots els correus electrònics amb el nom davant de cada persona, llavors fan copiar, enganxar i llavors ho envien. És bona idea, bona resolució fins que no funcioni el de l'ECAP. Jo, de veritat, enviaré la proposta a l'ECAP, Sí, per favor. Quan tardaran a activar-ho no ho sé, però jo l'enviaré. Perquè nosaltres ara ho posarem tot digitalitzat després de la reunió de llevadores i, clar, ens trobarem amb el mateix problema que vosaltres fins que no ho fiquin a l'ECAP. Però bona idea, dels comentaris. Moltes gràcies, Montserrat. A vosaltres, a tu per la presentació. Adéu. Adéu. De moment diria que no hi ha cap més pregunta i a l'apartat d'escrit tampoc crec que hi ha cap pregunta. Bé, doncs, si hem resolt ja tots els dubtes i si em permeteu,
Ha estat un plaer poder compartir amb vosaltres el coneixement que tenim sobre el Teams i compartir coses que ens han pogut servir a totes. En el meu cas també he après molt avui. I res, quedo pendent d'enviar-vos aquest arxiu del Word i explorar a veure si puc saber això dels grups compartits en diverses pantalles, que intentaré mirar-m'ho, tot i que crec que en aquest format jo no ho he pogut fer, però ho intentaré. I res, moltes gràcies i qualsevol cosa, si necessiteu qualsevol dubte del Teams que jo bonament us pugui ajudar a resoldre, podeu contactar amb mi a través del meu correu de l'X o a través de l'Associació Catalana, si necessiteu després d'aquesta presentació algun dubte que me'l passin a arribar, doncs també. Vinga, que vagi molt bé. Gràcies. Adéu, noies.